che è Jardim Massé in plenco de tarbo, donc aquest jardí que est concebut per Plácido Massé. Plácido Massé che est director de los pepinieros a Versailles de temps de Luis Filippo. Plácido che era natiu de Tarbo e a racio mult che è presente ce jardí a Jardim Massé a Rabilo de Tarbo. Donc en aquest jardí che è 11 hectares, donc è hero gran che è in plenco de Tarbo, che hi ha fauna e flora excepcional a Bilo, che podem trobar guids, babuns, esquirous, tot això en plenco de Tarbo, e també hi ha flora excepcional de 1.800 arbres que vengono del mondo sencer, e la maggior parte che sono centenari. Donc, aceu que avem el museu Massé, que és el museu principal d'aquest parc, donc podem trobar la gens, el museu dels hussars i també un museu relatiu a les arts. Donc, aquest jardí, que és important dels habitants de Tarbo, en efecte, que és en plenco de la vila, que és un cadre de verdura i a més d'això que hi ha hero d'animacions tots temps, entre bulegar a vila, que hi ha peces de teatre, de música, l'estiu que és hero viu. Questo bastit de bricos e arrebots de l'Adou. Donc, questo bastit al segle XII sud del vestige du site galo-romà e che hi ha la façade oriental de che è més recent de che dato del segle XVIII. La gens aquesta cattedrale che podem trobar manjos tresaus, donc que podem trobar una altra maia de che è bastit de marmes locals, que podem també trobar un orgue que podem també trobar el testament de Louis XVI, de qui è gravat sus paret de marme nere, de qui est haugerit pel Consell General de les Altes Pireneus a la Gleise. Rabilo de Tarbo, che è profondamente legato a Cibao. En 1806, Napoléon che crea l'Aras Nacional en Rabilo de Tarbo. Donc, a partir del Cibao tarbès, che era un Cibao de guerra destinato alla cavalleria de Napoléon. E en aquest aras que hi ha hagut mantus cruzaments de races entre un Cibao més fort a la guerra, donc que parlam del Cibao anglo-arabe. En 2007, l'Aras Nacional, que est ocupat per Monsieur Tremejo en Maier de Tarbo, ha perpetuat l'activitat a l'entorn de Arras i ha poder guardar l'activitat turística. Vull dir, Arras que è partit del patrimoni tarbès. Donc, il y a la prestigiosa scuderia Foch, qui est lugado per l'armada, on y a 20 cibaos qui appartiennent à l'armada. Donc, sont cibaos prestigios qui ont un concours. Et aquesta scuderia que est prestigiosa també, que est en marme et en casso. Que hi ha també a un cibao d'artistes. Et cada estiu, en juillet, que hi ha el Hestenau Equestria, qui es debano a en Arras de Tarbo. Donc, il y a també la brigada equestre municipal de Tarbo, qui a 4 cibaos a Teu et qui ont rondo en toute la ville de bellos cibaos. Che me ne testali Maurice Trelut a Teu. Donc, Maurice Trelut, qui est maire de Tarbo de 1935 à 1944 et qui est també jugaire de l'équipe de rugby tarbese et qui est reconnu també per questo un héros de la résistance qui organisait une opération de vialat de sauvetatge en salvar les persones perseguides pels alemands. E per això que estuvo arrestat en 1944 per la Gestapo e che è mort en deportació. L'equipe de Tarbo, donc, il y a eu 2 cops de bouclier de Brennus en 1920 et en 1973 et a daro que yoga en nacional et que eu equipe de qui est seguido pels habitants de Tarbos et donc il y a encore un grand engouement derrière cette équipe.
fiquem na Plaça Mercadiu e davant de la Halle Mercadiu. Donc avant, au siècle XIX, era un grand lloc de rencontre entre els païsans de la muntanya i del Piemont, que hi havia un gran mercat on hi havia xibaus i mulos de qui era bene, i també un lloc d'encontre dels aragonès d'Espanya. E adaro que hi ha encara un lloc de mercat important, que hi ha el mercat més important de les Altos Pirineus, e que podem veure en aquesta plaça tres monuments importants de Tarbes. Donc hi ha la Halle Mercadiu, la Hunt de les Quatre Bats i també l'església Santa Teresa, qui són en aquesta plaça qui és central en la vila tarbesa. La Hunt de les Quatre Bats que és simbòlica, que representa les Altos Pirineus. Donc podem veure diferents arrius qui van dins les quatre bats les més importants de les Altos Pirineus. Que hi ha un qui és 14 metres de haut i qui és representatiu dels arrius i de les bats de les Altos Pirineus.